Bona nit. No vull pagar. Josep Casadellà, amb el seu vídeo penjat al YouTube, va ser el primer a negar-se a pagar el peatge de la P7. Més de 160.000 visites han estat ja testimoni del que ell mateix qualifica com un acte de desobediència civil. Després d'ell l'han seguit molts altres conductors i la repercussió a les xarxes socials s'ha estès com una taca d'oli. Hola, no vull pagar. Bona tarda. No vull pagar. Sembla que aquesta ja l'han pagat molt. Hombre, el semáforo en rojo no. Ah, no quiere pasar. Protesten contra el greuge que suposaria l'allargament de la concessió de les autopistes de peatge, principalment a Catalunya i al País Valencià, per compensar la fallida de les autopistes radials de Madrid. No tots són conductors anònims. L'alcalde de Celrà també s'ha adherit a la campanya que han batejat com No vull pagar, i aquest dissabte va decidir no fer-ho al peatge de la Roca. I han amortitzat amb escreix durant aquests últims anys el que els hi va costar aquesta obra i fins i tot a canvi han rebut al llarg d'aquests últims anys se'ls han anat ampliant la concessió. La protesta ha servit per reobrir el debat sobre els peatges. És molt difícil suprimir peatges financerament i, a més, no crec que sigui tècnicament adequat. El que sí que es pot fer és tendir cap a una homogeneïtzació de tarifes des del punt de vista territorial, de manera que almenys s'alliberin els greuges comparatius entre territoris per tarifes diferents. La protesta cada dia que passa guanya adeptes a les autopistes catalanes. La insubmissió, però, segons Abertis, supera de poc les 200 persones, una xifra molt petita si es compara amb els milers de conductors que cada dia paguen alguna autopista a Catalunya. Mònica Bassols, TV3, peatge de Martorell.